En la Bíblia hi ha un text en què se'ns diu que el teu sí sigui sí i el teu no sigui no. Sabeu, sembla una obvietat, però no ho és tant. És difícil treballar amb una persona i a mi m'ha tocat a vegades treballar amb persones que canvien constantment d'opinió, que et diuen primer una cosa i després al cap d'uns dies una altra i després constantment estan canviant i no saps què fer, prepares una cosa, després no serveix i això no agrada. Per això a la Bíblia se'ns diu que Déu diu que no li agrada. Evidentment, si no m'agrada a mi, doncs està clar que Déu tampoc. El que té que passar, o el que tenim que fer nosaltres, és donar un bon exemple constantment de que tenim les idees clares. Perquè això és el que a la gent no solament li agrada, sinó que ens pren com a referència. Escolta, tu que tens les idees clares, digue'm què penses d'això. Jo et demano, sisplau, que siguis una persona amb idees clares, constants, que representis bé el que penses, el que creus i aquell amb el que creus.